Què és un espectacle musical? És un espectacle que es desenvolupa amb música, és a dir, que la música és l'element essencial per a la seva representació. Els espectacles musicals es desenvolupen en directe, és a dir, davant del públic, que són les persones que gaudeixen de l'espectacle. Hi ha molts tipus d'espectacle musical, però els més importants avui en dia són el ballet, l'òpera, el teatre musical i els concerts. Anem a conèixer-los. El ballet és un tipus d'espectacle musical que consisteix en contar una història a través de la dansa. En una representació de ballet no hi ha diàlegs, no se parla i tampoc se canta. Únicament els personatges estan interpretats pels ballarins que te conten la història a través dels seus moviments i coreografies. És un tipus de dansa molt especial, amb els moviments dels braços i de les cames molt rígids i que necessiten de molts anys de preparació. Anem a veure una mostra de ballet. Observa la col·locació dels peus i dels braços i cames de les ballarines. Els ballarins de ballet necessiten molts anys de preparació. En les coreografies sol haver molta coordinació i la posició dels peus suggereix que els ballarins sembla que floten. Com ja hem dit, en una representació de ballet no hi ha diàlegs, els personatges no canten i tampoc parlen. Te conten la història a través de les seues coreografies. La música del ballet sol ser en directe, és a dir, necessita una orquestra simfònica que interpreta la música per a que els ballarins puguen representar l'obra. Als peus, els ballarins i ballarines de ballet es posen unes sabatilles especials que s'anomenen puntes. Les puntes de ballet permeten posar el peu totalment vertical i apoyar-lo sobre la punta dels dits. No intentes mai fer la posició dels ballarins i ballarines de ballet. És molt perillós si no eres un ballarí especialitzat, amb molta preparació i amb unes sabates especials. L'òpera és un tipus d'espectacle musical una mica especial. En l'òpera se conta una història a través de la música i la veu, però no se parla.
Els personatges estan interpretats per cantants que se preparen durant molts anys per a poder adquirir la potència necessària amb la seva veu i poder cantar escoltant-se per damunt de l'orquestra i sense micròfons. Les històries de l'òpera solen ser dramàtiques, és a dir, solen acabar en un final trist o tràgic. La forma de cantar dels cantants d'òpera es diu que és cant líric. Sol haver una idea equivocada de que l'òpera és un espectacle avorrit. L'òpera és un espectacle monumental, grandiós i molt espectacular. Les produccions d'òpera d'avui en dia tenen uns escenaris i uns mitjans audiovisuals de manera que la fan molt amena i molt interessant. A més, la majoria de les òperes avui en dia se subtitulen per a que el públic pugui comprendre i seguir la història que se conta. Un musical és una obra de teatre que combina diàlegs parlats amb cançons i coreografies. Al contrari del que passa en l'òpera, que solen ser històries dramàtiques o tràgiques, les històries dels musicals solen ser històries divertides,
que tenen un final alegre. Els personatges estan interpretats per cantants que s'especialitzen en la preparació de la veu i també de la dansa. La música també és en directe. El musical és un espectacle que està molt de moda. En quasi totes les grans ciutats se fan representacions de musicals perquè són espectacles que tenen gran èxit entre el públic. La posada en escena també busca l'espectacularitat, és a dir, l'escenari, el vestuari i els decorats solen ser molt visuals i molt de color. Anem a veure una mostra d'una representació de musical. Un concert és un tipus d'espectacle musical molt diferent als que hem vist anteriorment,
ja que en un concert no se conta una història. Un concert és una successió d'obres o peces musicals interpretades per una orquestra, un cor, un grup i de diversos estils musicals, com la música clàssica, el pop, el rock, etc. Anem a veure una mostra del que seria un concert d'una orquestra simfònica. Per últim, anem a recordar quins són els 4 espectacles musicals més importants: el ballet, que és només música i dansa; l'òpera, música i veu cantant; els musicals, que combina música, coreografies i diàlegs i cançons; i els concerts,
que seria una interpretació d'un repertori sense una història que contar.